Ahir, després de guanyar per 2-0 al Mazarrón i culminar el primer ascens des que es va construir el Narcís Sala, ara fa 35 anys. En tot aquest temps, el club quadribarrat havia aconseguit tots els ascensos fora de casa, però ahir, acompanyat per més de 10.000 aficionats, trencava amb la mala ratxa al seu estadi. Un camp que, per cert, avui mateix comença a renovar-se, concretament canviant la malmesa gespa, que ha estat testimoni d'aquest ascens per gespa artificial. El matí d'avui ha estat molt especial per en Joan. Ahir va veure el seu Sant Andreu pujar de categoria i avui ha vist com la gespa del Narcís Sala passarà a ser digna d'un equip de segona divisió B. El Joan és des de fa una 50 d'anys soci del Sant Andreu i actualment és l'encarregat de manteniment de l'entitat quadribarrada. Avui les màquines s'han entrat al Narcís Sala per aixecar l'herba i canviar-la per una catifa de gespa artificial. Aquest dematí hem vingut a les 8 del matí i jo calculo que aquesta tarda, quan vinguin els socis i sobretot els andreuencs i els socis més fanàtics, i s'emportaran una mica de record per tindre un bon record de la gespa del nostre Sant Andreu. El Jaume ha estat un d'aquests seguidors que volien emportar-se un tros de gespa històrica. De ben segur que seran molt els andreuencs que avui hauran tornat a lluir la senyera del Sant Andreu amb orgull. Un camp que, com dèiem, va acollir ahir més de 10.000 aficionats que el van convertir en una autèntica olla a pressió. L'afició andreuenca va portar l'equip cap a la victòria i, a tall d'exemple, a continuació us mostrem l'excel·lent ambient que es va viure al Narcís Sala en una jornada que passarà a la història. El Mazarrón havia guanyat el primer partit a casa seva i volia sentenciar només començar el partit. Meroño es va quedar sol davant del porter del Sant Andreu, Santos. La primera oportunitat de l'equip de les 4 barres va ser aquesta girada de Àlex Villanueva. El mateix jugador, al minut 39, encetaria el marcador. Amb aquest gol, el Sant Andreu estava ja a la segona divisió B. El públic embogia i el jugador també, com si fos l'increïble Hulk. Víctor Curto, un jugador format als equips base del Futbol Club Barcelona, va posar el toc de qualitat, però la pilota li va marxar massa alta. A la segona part, el moment culminant, el moment decisiu del partit va ser l'expulsió del centrecampista del Mazarrón, Alves, per agressió claríssima. L'àrbitre ho va veure. I el 2-0, un gol per emmarcar, un gol de Banal, un dels defenses del Sant Andreu que es va inventar aquest xut. El públic embogia perquè el seu equip ja estava a la segona divisió B. I encara en futbol, avui s'ha desvelat el secret de la samarreta del Barça. L'empresa Nike fa 2 setmanes